dia comença el desè dia. I avui, amb un canvi de plans important. Ahir quan vaig arribar a l'hotel, a Llandreu, vaig preguntar al senyor, al recepcionista, i em va desaconsellar totalment que anés per on tenia previst. M'he agafat per aquí una carretera que em portarà cap a Nava, que és cap on estic anant ara. Vinga, va, encara en aquest dia, que de moment serem sols. Podeu veure, ja he deixat la Nacional, acabo d'agafar el trencall aquí, a Set Cebares, direcció Sellanyo. I ara, bueno, a veure, alternativa, encara tenia una altra alternativa per fer el dia més fàcil, per donar-me una mica de descans. I era continuar per la Nacional fins a Riondas, Cangas d'Onís, i arribar a l'hostal per Nacional. Una altra opció era aquesta, agafar aquest desviament i pujar. Aquí sí, aquí tinc pujada, és el port de Mogandi, ja he parat a fer un entrepà i m'he informat amb el responsable del restaurant, que també surt en bici. M'ha dit que la carretera està bé, tota la pujada fins a Mogandi. Després la baixada sí que està més degradada, que vagi en compte, perquè bueno, en principi ho he de poder fer amb la de carretera. I després ja sortirà la Nacional que em portarà a l'hostal. L'hostal al final està a 13 quilòmetres del Doseja de Sajambre, que és la reserva que volia avançar per fer el dia de descans allà, que en principi ja aconseguíem el dia de pluja. No ha pogut ser, acabo de trucar per veure si hi ha hagut alguna anul·lació. No han anul·lat, per tant, ho hauré de fer així. Para avui a 13 quilòmetres del Doseja de Sajambre, demà fer-los, a veure si m'aguanta i no són sota la pluja, i després anar a Doseja i fer el dia de descans. Bueno, el dia de descans. Això, els 13 quilòmetres seran el descans. Però bueno, vinga. Ara gaudirem de l'entorn, del paisatge. Quina delícia de carretera. Sobretot amb el contrast amb la Nacional, aquí al costat del riu. Una aigua cristal·lina, sentint-la com baixa cap a baix, el cant dels ocells, aquí ben tapat del sol per l'ombra d'aquest bosc, d'aquests arbres. De moment això no puja fort, ja les rampes dures ja vindran més endavant, suposo. Quina delícia, tu! Thank you.
your family to love, your family to love, your family. Vaca, vaca, passa, vaca.